I en aquest cas l'entrevista que farem avui vinculada amb el món dels esports, perquè el pavelló, el centre esportiu del Delta va superar fa poc el 1000er d'abonats. Per parlar de tot això tenim amb nosaltres a Robert Bertomeu, tinent d'alcaldia de Deltebre Actiu. Robert, bon dia i benvingut. Bon dia. És una gran notícia, sense cap dubte, no? El pavelló es va obrir, es va inaugurar el març passat, si no recordo malament, i en menys de 8 mesos, per dir-ho així, en 8 mesos o 7 mesos, hi han passat el 1000er d'abonats. Sí, la veritat és que sí, estem molt contents perquè era una xifra que pues, tothom esperava, però no pensàvem que arribaria tan pronta, no? El fet de que la gent respongués tan bé, pues, la veritat és que també ens ha agafat una mica desprevinguts i el fet de tindre tants abonats en tan poc temps pues, no teníem ni calculat poder donar l'abast en tantes classes d'activitats dirigides com ara, que ens estan quedant una mica curtes, i tindre realment el centre esportiu tan copat de gent, no? Dius que s'estan quedant, curtes les activitats que havien programades. Això vol dir que se n'hauran de fer més, no? O potser contractar més gent o una mica incrementar el personal, potser? Sí, en principi, ja et dic, tenim previst ja dins dels pressupostos per a any nou ampliar el que és el ventall de classes d'activitats dirigides, no? Perquè veiem que mos se queda curt i amb 1000 abonats, pues, la veritat és que has d'intentar donar gust a tothom, no? I hi ha activitats molt, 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 molt actives, no? Per a poder cremar molta energia, i hi ha activitats molt, molt pacífiques, no? Que, com ara tenim les classes de ioga i tot això, però la veritat és que la gent ha respost molt bé i sobretot les classes d'aquagym van molt bé. A part dels 1000 i algo abonats que tenim ara, pues, hem de comptar amb 200 crios que tenim, 200 xiquets i xiquetes que estan fent els cursets de natació. Això és una cosa que també l'hem de sumar. I realment, pues, que comencem a treballar el que és una campanya de màrqueting, no? Que ja tocava. Sí, sí, explica'ns una mica més això de la campanya de màrqueting. Bé, doncs ja et dic, en principi vam obrir, sabíem que era, obriríem centre esportiu i miraríem una mica la reacció de la gent t'ho ha demostrat, que era una de les peticions que volien, que era reobrir el centre esportiu, i la veritat és que ha abarcat gent de diferents edats, no? I de molts de pobles veïns que sí que pensaves que podia arribar algun client, però la veritat és que ens han sorprès també molta gent de fora que tenen com a referència el que és el centre esportiu del Delta. Això ha fet de que realment, pues, ja et dic, vam obrir, anàvem coordinant-nos sobre les classes que havien contractat, no teníem previst, no calculàvem que arribéssim als 1000 abonats tan pront, però sí que ara comencem a treballar ja una campanya de màrqueting que encara no havíem treballat, i esta setmana passada vam aprovar per Junta de Govern pues un conveni en l'IES d'aquí de Deltebre, no? Perquè tots els xiquets i xiquetes puguen anar, i en tenim tres en marxa que segurament que s'aprovaran en una setmana o dos, i això fa de que el centre esportiu encara porti més volum, no? Encara porta més volum d'usuaris, per dir-ho així. Sí, sí. Estem parlant de 1000 abonats, en concret sembla que són 1020 escaig. Sí, sí. És un número que us havíeu fixat una mica a l'horitzó, però com tu dius, no esperàveu que arribés tan pronta. Ara, quin és el pròxim número que us heu fixat? De dir, doncs ara voldríem arribar a... Bé, més que fixar-te en un número, nosaltres també el que busquem ara ja és com treballar. Nosaltres sabíem que com l'objectiu era en 1000 abonats, no? També havíem mirat una mica els estudis de quan havia estat en Equagés i en Trèbol. Sé que es va pujar, van arribar a 1000, però després van baixar una mitja de 700. Nosaltres l'objectiu és basar-nos a jugar entre aquesta xifra, no? Entre 1000 i inclús podríem arribar a 1200. Però també som conscients que el centre és el que és, no? I també que l'abonat se senti valorat i qualificat, no? En aquest cas, nosaltres el que volem és una millora de cada centre esportiu i que tinguéssim totes les possibilitats, perquè a vegades massificar tampoc el centre no seria, crec jo, que no és un pas que ens interessa a tothom, no? Si busquem una qualitat d'esport, que és el que s'ha de trobar realment l'abonat aquí. Clar, perquè a vegades parlem que potser no costa arribar a aquest número d'abonats, tal com s'ha demostrat, però el que sí que costa és mantenir el número i que tot aquest número d'abonats puguin gaudir del servei plenament, no? Durant molt de temps, diguéssim. Sí, la veritat és que sí, nosaltres estem fent diferents estudis i el que estem intentant ara cobrir una mica són les hores aquestes que es queden buides, sobretot en hores de col·legi i això,
poder pues, incorporar algunes classes d'activitats dirigides i, que donen cabuda, no?, al centre. Tipus? Bueno, estem mirant sobretot l'horari que queda buit, sobretot d'aquelles mares que, o pares que van a portar i tenen aquelles hores de tarda o pel matí que estan lliures, pues, intentar ficar alguna classe d'aquagym, inclús tenim preparades algunes classes noves que de ben com vaig a principi d'any intentarem incorporar. Això, el fet que el centre esportiu sigui de gestió municipal, suposo que també us dona una mica de perspectiva, no? Si teniu informació que podreu aplicar, no?, als centres, és a dir, això que parlaves ara, no?, de les hores lliures dels pares i mares que van a portar els xiquets al col·le, o potser heu detectat que per alguna banda hi ha un dèficit d'activitats i que des del pavelló des del centre esportiu es poden oferir. Sí, la veritat és que nosaltres, pues, en diferents anàlisis, pues, anem valorant totes les franges horàries que tenim i veiem quina mancança hi ha de cada activitat, no? També sobre petició de la gent, i aquí és complicat gestionar un centre esportiu a partir de 1.000 usuaris perquè a gust de tothom, pues, tampoc estàs mai, no? Però sí que intentem valorar, pues, totes les entrades que han, i quan ja veiem que hi ha un volum de gent que et demana una certa classe d'activitat dirigida, pues, l'intentes incloure, no? Això és una mica la finalitat que tenim. Sobretot buscar la qualitat, no?, que és el que estàvem parlant després. Al final jo sí tinc 1.000 usuaris, 1.000 abonats al centre i a un carril de piscina m'he de trobar en 12 al mateix temps, pues, la veritat és que no em soluciona res, no? I igualment en les pistes de pàdel, no?, que veiem que, pues, la gent, pues, va tenir la facilitat de poder quedar amb els amics fent una partida perquè no tenim aquell volum encara. Sí que podríem organitzar moltes més coses i ho estem mirant. No descartem organitzar algun torneig i fer alguna activitat més per promoure una mica més la part del pàdel, però tampoc no volem massificar-ho perquè després l'usuari del centre, quan tindrà temps lliure i després d'estar fent una classe de spinning o de banyar-se un rato a la piscina, poder quedar amb els amics i fer una partida i es troba la pista ocupada. Jo crec que és una bona manera, una bona filosofia de gestió en aquest cas, perquè a ningú li agrada anar a fer alguna cosa i no poder-ho fer, no? Llavors, morir d'èxit tampoc no mos interessa. No, la veritat és que nosaltres, sobretot, el que teníem clar era reobrir el centre esportiu, mantindre'l, donar aquest servei a la ciutadania, que és el que realment vol, i això ja tenim molt, no?, que ens ompli de satisfacció. Hi ha les pistes de pàdel, hi ha l'associació de futbol sala, que també utilitza el pavelló per jugar als seus partits i també per fer els seus entrenaments. Hi ha previst alguna incorporació nova, per exemple, m'invento, un equip de bàsquet, per exemple, o que puguin gaudir del pavelló? El que és la part de pista, ja hem començat a treballar en les diferents associacions i entitats. Tenim un avantatge molt gran. El que ens aporta la part de pista és que lligam-nos de cap a peus com abans ens lligàvem entre el Salat i el Pavelló Luque, que ara ja totes aquelles entitats poden organitzar el seu campionat, que abans no teníem unes instal·lacions preparades per poder organitzar campionats, ja sigui a nivell de Terres de l'Ebre o de Catalunya o el que tinguin en mans, no? Això ja és un hàndicap que de cara a totes aquelles associacions i entitats que ho volen fer, doncs ja ho tenen un equipament, tenen les seues grades, vestidors, inclús una barra per a poder donar servei aquell dia que organitzen ells el campionat, no? Per l'altra banda, doncs, treballant en la línia de futbol sala, doncs, recuperar el que és la lliga de futbol sala que torna del Tebre, doncs la veritat és que és un èxit total. És un èxit total perquè creiem que les coses han d'anar pas a pas, però el fet de poder recuperar el que és la lliga de futbol sala, i en això també estem molt contents, però en aquest cas perquè la mateixa associació, en aquest cas l'equip que lidera Màxim Navarro, pues, han impulsat molt, no?, recuperar el que és el futbol sala i poder jugar aquí a casa, com sempre, no tindre que desplaçar-se fora. Pues, jo recordo que abans de tancar el centre esportiu van arribar a veure fins a 16 o 17 equips de futbol sala aquí. Sí. I això... I dos lligues, I dos lligues alhora. Sí, això és molt important perquè... després hem de partir que el futbol sala ve lligat del futbol base, no? I el futbol base esportiu que tenim aquí del Tebre, comptant en les dues escoles, anem als 400 xiquets i xiquetes, no?, que tenim, i no tothom arriba a jugar a un primer equip de futbol, i el futbol sala, el que ve, que puja des de Patufets o arriba fins al juvenil, doncs independentment que encara per motius èquids no vulgui continuar fent futbol, però sí que continua, li agrada el futbol sala, li agrada tocar la pilota, li agrada anar a fer la patxanga als amics, i això és una cosa que l'hauríem de conservar, no? Però, clar, fins ara tampoc no teníem unes instal·lacions adequades per a poder fer això.
Bueno, doncs mira, un altre èxit. El que sí que podem dir, crec que és que el fet que tinguem un centre esportiu a ple rendiment també contribueix a completar una mica l'oferta esportiva del nostre municipi, no? Sí, realment nosaltres el que també estem treballant, ja vam crear una comissió i estem treballant, és intentar fer un club de Deltebre, un club que abarque diferents esports que fins ara no teníem, no? Com podria ser la natació, o estem mirant el del club de tennis, que també ho estem treballant, en Josep, i coses que fins ara no teníem possibilitats. Atletisme. Atletisme mirarem també, és una de les coses que estem mirant d'encabir dins del que seria el ventall este del club, i donar un ventall ampli d'esports aquí del Tebre, perquè ara ja estem dotats d'equipaments, no? Que és una de les coses que teníem una mancança molt gran, degut a que el centre esportiu estava tancat. Sí, però sens dubte això és una de les grans notícies, no? Que poder disposar d'aquestes instal·lacions permeten també poder realitzar amb èxit moltes activitats esportives, perquè ja saps que al nostre poble la gent practiquen molts diferents esports i que a vegades han trobat aquesta manca d'espais per poder-ho fer en qualitat. Nosaltres realment teníem clar que era un dels objectius que portàvem ja dins del programa electoral ara farà 5 anys, i teníem clar d'un primer moment que l'obertura del centre era un pas de gegant, un pas de gegant no només per a tota aquella gent que vol fer, a part de l'esport més competitiu, sinó també tota aquella gent que per salut intenta fer el que és dedicar-li unes hores d'esport a la seva vida, no? I això és un valor afegit que cadascú d'aquesta gent pot gaudir durant els dies de la setmana, no? Molt bé, doncs Robert Bertomeu, tinent d'alcaldia de Deltebre Actiu, moltes gràcies per portar-nos l'última hora de l'estat del centre esportiu municipal. Enhorabona per haver arribat en este mes d'este miler d'abonats, i tant de bo puguem seguir creixent en qualitat, en quantitat, però també sobretot en qualitat. Així esperem. Moltes gràcies. Molt bé.